Fotografies per recordar un moment molt especial. Són els guardonats amb les medalles d'honor de Barcelona del 2014. 25 persones o entitats que fomenten valors com l'esforç, la solidaritat i el compromís amb la ciutat. Representen àmbits tan diversos com l'educació i la formació, el manteniment i difusió de les tradicions o l'activisme veïnal. Tots ells destaquen en la seva implicació en Barcelona. Enguany, Núria Paricio, directora de la Fundació Tot Raval, ha parlat en nom dels guardonats. La nostra feina és treballar per un repartiment més just i equitatiu del benestar, entès en sentit ampli. Perquè la cultura és benestar, l'educació és benestar, com són la solidaritat, l'atenció a les persones en situació de risc d'exclusió de qualsevol mena. L'ànima de Barcelona és la seva gent. Sou vosaltres, homes i dones, compromesos, compromesos en la construcció d'una ciutat viva i gent que dediqueu temps i esforç a millorar la vida de les persones. Les medalles es van atorgar per primer cop el 1997 i les proposen el Consell Plenari Municipal i els Consells dels Districtes. Un reconeixement a la tasca professional o social de persones i entitats que han contribuït al desenvolupament de la consciència ciutadana, virtuts i valors cívics i que ajuden a construir Barcelona.